Us presentem el resum anual del 2022 del Codi NUCAT, un any marcat per la incorporació de les dietistes nutricionistes a l'atenció primària, un any marcat per un destacat increment del nombre de col·legiades i col·legiats i també d'ofertes laborals, continuant sent, per tant, el col·legi de referència a nivell estatal i que compta amb més col·legiades i col·legiats. Seguim amb les comissions col·legials de formació continuada, en què durant aquest any 2022 hem pogut oferir diferents formacions, vegetarianisme, infertilitat i alimentació i, com no, les nostres jornades anuals que aquest any s'han celebrat a Girona. La Comissió d'Intrusisme Professional vetlla per la professió junt amb el Consejo General de Colegios Oficiales de Dietistas Nutricionistas i destaca la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Madrid en què s'ha anul·lat la resolució del Consejo General d'Enfermeria que atribuïa les competències en nutrició. Per tant, una gran fita per tot el col·lectiu de dietistes nutricionistes. Hem celebrat trobades amb la Direcció General de Dret, Entitats Jurídiques i Mediació i també amb l'Oficina de Consum per poder ajudar-nos en aquesta lluita. I a més, també hem fet diferents peticions i enviament de cartes a entitats que comptaven amb professionals no qualificats o bé corregint la denominació de la nostra professió. Hem presentat al·legacions de consulta pública del Real Decret sobre la regulació de la publicitat d'aliments i begudes dirigida al públic infantil. I hem seguit amb les relacions i convenis amb empreses i entitats, com per exemple la Intercol·legial, l'Agència de Salut Pública, la Taula de Diàleg per la Prevenció dels Trastorns de la Conducta Alimentària, el Consell Català de l'Alimentació, el Fòrum de Diàleg Professional, el Consell Sanitari de Col·legis de Catalunya, entre molts d'altres. La visibilitat del col·legi i la difusió de la professió s'ha vist reflexada en diferents mitjans, com el Diari de Tarragona, La Vanguardia, Ràdio Balaguer, El Punt, també TV3 i altres mitjans en què hem pogut col·laborar gràcies a la participació dels diferents portaveus del Codi NUCAT i dels membres de la Junta de Govern i del Consell Assessor. D'entre les participacions del Codi NUCAT, les quals han estat prop de 70 durant aquest 2022, hem de destacar les trobades amb diferents col·legis professionals sanitaris, la col·laboració amb ajuntaments o consells municipals d'arreu de Catalunya, la participació en l'Estratègia d'Alimentació Sostenible 2030, la Taula de Diàleg de Prevenció de Trastorns de la Conducta Alimentària, el Pla d'Acció del Desenvolupament de la Producció Ecològica, també la presentació del Codi NUCAT a les diferents universitats catalanes, el manifest sobre infància i pantalles, sobre l'ús del català en l'àmbit de la salut, l'assistència a la jornada de la presentació del Pla de Salut 2021-2025 de Catalunya per compartir aquests elements clau del nou pla i fer èmfasi en les transformacions que cal realitzar. Hem assistit, a més, a jornades i simposis. També hem participat al Pla de Salut del Camp de Tarragona, amb el Pla d'Envelliment Actiu i Saludable, a la Jornada de l'Esport Femení, també als Premis Càtedra Danone UB. Hem establert reunions amb la xarxa del dret de l'alimentació adequada i el Codi NUCAT, a més, també ha format part del grup focal del rol en la fisioteràpia. En referència al material divulgatiu, durant aquest 2022 es van publicar 3 recomanacions higienico-dietètiques elaborades pel grup de treball de nutrició clínica, el qual segueix en actiu i està treballant en altres documents interessants per a la nostra professió. A més, es va publicar també el llibre Dietista Nutricionista, Història d'una professió, pasado, presente y futuro de la titulación y la profesión, el qual se'n va fer una presentació oficial el passat setembre. En referència a la integració i interacció del col·lectiu, seguim amb l'àrea de responsabilitat social corporativa, consolidat gràcies a la col·laboració de l'Associació de Celíacs de Catalunya, l'Associació de Diabètics de Catalunya, la Creu Roja de Catalunya, la Federació Catalana d'Entitats contra el Càncer i el Banc dels Aliments de les Comarques de Lleida. Durant aquest 2022 hem tramitat més de 100 vals. Hem establert també altres convenis amb diferents entitats, com per exemple l'Associació de Veterinaris i Higienistes de Catalunya, el Col·legi de Logopedes de Catalunya, la Federació Catalana de Tenis, el Banc dels Aliments de les Comarques de Lleida, la Gasol Foundation, el Col·legi de Psicologia de Catalunya i l'Ajuntament de Reus. El Servei d'Assessoria Fiscal i Laboral del Codi NUCAT segueix amb l'assessorament gratuït durant un any més. I, com no, destacar també la comunicació constant, que és un tret característic del nostre col·legi, amb 12 butlletins anuals, publicacions en Facebook, Instagram, Twitter. I tot això ens ha ajudat a que poguéssim fer difusió i, a més, publicar també diferents notes de premsa sobre la regulació de la publicitat d'aliments i begudes. Una de les altres notes de premsa va ser l'increment de preus i la preocupació per l'alimentació de la població
i també la promoció de la lactància materna. Per tant, hem tingut un any intens treballant per als i per a les dietistes nutricionistes i per la professió, perquè els dietistes nutricionistes i les dietistes nutricionistes som inversió en salut.